granes i engrunetes i les porten al rebost. Conta la cigala i la formiga. Aquesta bonica història comença un dia d'estiu. Era l'estiu i al bosc, com tots els estius, hi havia una gran activitat. Els ocells anaven i venien del niu amb menjar i els ànecs nadaven a l'estany amb els seus petits. Els grills entonaven els seus ric-ric, els mosquits buscaven alguna fruita madura per clavar-li el fibló i les papallones, amb els seus alegres colors, volaven atrafegades entre les flors. Però, sens dubte, les més treballadores eren les formigues. Traginaven sense parar engrunes, herbes, grans de llavors i tot el que podien carregar a les seves menudes espatlles. Elles sabien que no podien perdre temps. L'hivern aviat arribaria i amagades dins el seu cau no podien fer res més que menjar tot el que havien recollit a l'estiu. Au, noies, va, som-hi! Som-hi! Com més menjar tinguem, millor passarem l'hivern. Per tot arreu passaven llargues fileres de formigues, carregades que desapareixien dins el seu formiguer, allà com si fos un gran rebost, i guardaven tot el que duien. Prop del formiguer hi havia una cigala que vivia a la babalà. No es preocupava de res, menjava el que trobava i la resta del dia vinga a cantar sense parar. Ric, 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 ric. Mirant-se les formigues, com anaven d'un costat a l'altre, només els hi repetia: quina feinada que teniu, formigues! Tan bé que si està aquí ajaguda a la fresqueta. Per què no pareu i veniu a cantar una mica amb mi? Les formigues li repetien: no ens distreguis, tenim molta feina, hem de recollir molt menjar, aviat vindrà l'hivern i després no sé si cantaràs gaire. Deixa'ns estar, deixa'ns treballar, que tenim molta feina. Però la cigala tossuda insistia: ric, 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 ric. Va, formiguetes, veniu aquí amb mi, que ens ho passarem molt bé cantant sota la llum del sol. Ja t'hem dit que no, repetien les formigues enfadades. Hem de recollir molt menjar per passar tot l'hivern. Al formiguer són moltes formigues, deixa'ns estar. I com cada any, quan va arribar les primeres freds i les pluges, tots els animalons del bosc es van anar amagant als seus nius, als seus caus. Però la cigala... Doncs sí, ho heu endevinat. La cigala no tenia on anar. I la cigala va deixar de cantar. La veu li tremolava de fred. Arraulida al costat del formiguer, es queixava: no tinc cap racó on anar, ni una trista engruna de pa per menjar. Podeu ajudar-me, sisplau? Podeu ajudar-me, amigues meves? Des de fora, la cigala sentia l'anar i venir de les formigues pels camins del seu cau. Se les imaginava tan a gust dins el seu refugi i va dir: amigues, vosaltres que teniu de tot, no em donaríeu una miqueta de menjar? Jo tinc gana i tinc fred. Amigues, em podríeu ajudar? I des de dins, una formiga va treure el cap del seu cau i li va contestar: no cantaves tant a l'estiu mentre nosaltres treballàvem? Ric, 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 i nosaltres vinga a recollir engronetes cap aquí, engronetes cap allà. Doncs ara balla, així aprendràs a treballar i l'estiu que ve ben segur que ja no cantaràs. Al cap d'una estona, la formiga, que ja no estava enfadada, va treure el cap de nou i va convidar a la cigala a entrar i a passar l'hivern amb elles. La cigala va aprendre moltes coses aquell hivern i la més important de totes, que les formigues sempre s'ajuden. I és així com la cigala va prendre una bona lliçó. Les formigues treballadores li havien ensenyat. Tot el dia cantant es havia quedat sense menjar.
Al proper estiu, la cigala va treballar ben a prop de les formigues i així va tenir menjar per tot l'hivern. I conte contat ja s'ha acabat. I vet aquí una cigala i vet aquí una formiga que és amiga de la piga.